Jo soc dissenyadora d'estampats i després d'un període professional llarg en el món de la moda, prototipatge, direcció creativa, doncs vaig decidir tornar als inicis, al dibuix, i em vaig apuntar a una acadèmia de dibuix i allí feien classes d'escultura, i així va ser. És una forma d'expressió tridimensional i això m'agrada molt perquè l'escultura ocupa un espai però també pot contenir un espai. El Barceló m'agrada molt, també Henry Moore, Barbara Hepworth, Giacometti, Paul Klee, Picasso, en fi. M'agrada molt l'arquitectura, molt, i els volums o les ombres d'un volum, d'un edifici, una imatge, una fotografia amb ombres, això normalment m'inspira molt. He fet servir una mica tots, però al final m'he quedat amb el fang, perquè és el que em permet millor buscar el buit, aquest que m'agrada fer. El que m'agrada més treballar és el ganivet en punta, els buidadors i les mans. Doncs quan jo veig una imatge que m'agrada, m'inspira alguna cosa o una idea, a vegades és una cosa que et passa pel cap, agafo un paper, un tovalló, el que tingui a mà i faig un esbós. D'allí a vegades faig una petita maqueta i ja passo a l'obra. A nivell físic, la talla de pedra és molt dura i jo vaig haver de renunciar perquè era molt dur per les mans. I després, hores davant d'un cavallet d'escultura, mals d'esquenes. I amb un altre aspecte, el món de les tendències actual, que sembla que hagis de fer escultura o art en general pret-à-porter. La llum, sens dubte, i després que és un espai que és meu, puc tenir el meu ordre, o millor dit, desordre, però al mateix temps estic sola, però al mateix temps estic rodejada de gent amb les mateixes inquietuds que puc tenir jo. És una mà i estic orgullosa especialment d'aquesta peça pel que representa. És una mà que travessa un bloc i que significa, vol dir prou, fins aquí. És més una necessitat que un hobby. És una manera d'expressar emocions, sentiments. Per mi és una necessitat. Sí, m'agradaria tornar, quan em pugui dedicar amb més constància, a fer exposicions i concursos, com abans.